Aquesta és la nova distribució del ple consistorial després que el PDeCAT Altafulla tornés al govern amb alternativa la setmana passada. Un nou pacte de govern que va permetre que ahir s'aprovessin els pressupostos d'aquest 2018, xifrats en gairebé 8 milions d'euros. L'oposició, però, va votar en contra amb unes reivindicacions comuns, falta de diàleg i transparència. La tensió va començar a pujar quan va arribar el debat al voltant d'una de les grans inversions d'aquests nous pressupostos, la remodelació del casal municipal La Violeta. Amb un altre vot en contra per part de l'oposició en bloc. La proposta del govern és una remodelació total, transformant el casal municipal en un auditori, amb localitats fixes, i no com una sala polivalent on es puguin posar i treure els seients per poder fer tant concerts com balls de festa major o sopars populars. El problema, segons l'equip de govern, és que fer una sala polivalent exigiria moltes més reformes perquè l'aforament seria molt superior. Però la superfície de La Violeta, per normativa, té capacitat, sense cadires, té capacitat per a 1.200 persones. Si tenim alguna, si tenim aquesta capacitat, els equipaments que per llei hem de tenir són monstruosos. Per exemple, i per dir únicament un, 32 lavabos. Per la seva part, l'esquerra independentista d'Altafulla consideren que es podria haver trobat una manera de reduir l'aforament i que no s'ha volgut parlar amb l'oposició per escoltar les seves propostes. Diuen que convertir el casal de La Violeta en un auditori comportarà que perdi part de la seva utilitat. No costava massa fer el gest de retirar-ho, parlar-ho millor, parlar-ho entre tots, fins i tot fer venir a la ciutadania a gent implicada perquè pogués donar la seva opinió. Si tenim unes cadires fixes, és que clar, ens estem limitant. També es va aprovar dins dels nous pressupostos el nou gimnàs de La Portalada, un projecte que juntament amb La Violeta es pagaran en part gràcies al romanent del 2017. L'enfrontament entre govern i oposició també es va produir perquè l'Eina Altafulla va reclamar la col·locació de la pancarta d'alliberament de presos polítics, tal i com es va aprovar al passat ple quan el govern estava en minoria, encara que l'alcalde Félix Alonso s'hi va negar.